Hola, benvinguts, benvingudes a una nova entrega d'Elles de hablan de ciència espai protagonitzat per investigadores de la nostra universitat, que en un any abasta la seva sisena edició. La investigadora protagonista de d'avui treballa al Centre d'Investigació en gestió i enginyeria de la producció. És professora al nostre campus d'Alcoi i està escrita al Departament d'Estadística de i Investigació Operativa Aplicades i Qualitat. Estem parlant d'Helena Pérez Bernabéu. En ella anem a compartir els pròxims minuts parlant de ciència, parla de la xiqueta i la dona en la, de la, en la ciència, de la seva trajectòria, reptes, però primer la coneguem, Helena. Hola. Benvinguda a aquest espai, moltes gràcies per convidar. En el que tu eres la, la protagonista i en el que anem a endinsar-se un poquet en aquesta trajectòria. La primera de les preguntes és què és el que t'anima a tu a dedicar-te al món de la investigació? A mi m'anima molt la curiositat que sent per quasi absolutament tot. No necessàriament en el meu camp de recerca, sinó en la vida en general. Des de ben xicoteta sempre he tingut curiositat la lectura dels llibres, sempre els he devorat, sempre he volgut saber un poc més allà. I crec que això és el motor que meneja tot això. I és el motor que meneja el teu dia a dia, clar. Sí, sí. sí. Inevitablement, uh -huh. cada dia sempre... I en noves què coses. treballa? Hem dit que, que treballes al CIGIP, eh, sí. però la teua investigació, expliquem-la un, un poquet. La meva investigació és molt multidisciplinar uh -huh i també molt variadeta, eh, com he dit tinc curiositat per moltes coses. Vaig començar amb la meva tesi doctoral en, en temes de qualitat, de control uh -huh. de qualitat i de gestió de qualitat, i he acabat fent temes d'optimització, d'anàlisi de dades, eh, machine learning, totes uh -huh. les noves tecnologies estem ara en, en ixe camp. Aplicat a què, Helena? Aplicat a qualsevol cosa. <laughs> tot en esta vida pot optimitzar-se, tot pot millorar el procés, Eh, tenim també una sobresaturació de dades avui en dia que si no les tractes realment no serveixen per a res, no aprofita. Aquesta informació hi ha que analitzar-la, hi ha que treure-li el màxim potencial per a poder prendre decisions que estiguin sustentades en en base bo, científica, no <fixen> intuïtivament. És fer més eficient aquesta informació, aquesta gran quantitat de, de dades? Exacte. O, o més eficient la gestió? En, en... Eficaç i eficient, tota <fixen> la volta. Sí. Comentes que el que te el motor de la teua vida, en la investigació i en la vida personal també és la curiositat, però és motor eh també d'uns referents molt importants per, per a tu. Sí, sí, ah. certament dels meus pares. Sí, són molt tòpic, però eh ells, eh de la per la Eh, no era tan habitual estudiar, fer estudis superiors, i sempre han volgut per a les seues filles que, que tingueren una carrera, que estudiaren, i, i ells ens han demostrat també la importància de saber, eh, de conèixer sempre més coses, no estar estancats, sinó sempre anar més enllà, perquè ells mateixos han seguit formant-se tota la seva vida. Uh -huh. Fins i tot ara que estan jubilats també estan formant-se sempre, coneixent nous idiomes, eh, coneixent les noves tècniques informàtiques, per exemple. No volen quedar-se enrere, i això ho he vist sempre en casa, i és un, un referent per a mi. I aquesta eh, curiositat que et van traslladar, que et traslladen eh, els teus pares, és fonamental, també, traslladar-la des de sempre a les nostres cases i a les nostres aules des de, des de xicotets? Jo crec que és fonamental. I Eh, avui dia jo crec que és més difícil eh, tenim les pantalletes, el fenomen pantalletes que jo crec sent eh, partidària de que tot eh, són bones ferramentes, Si no estan ben gastades, eh, complica un poc tindre la imaginació i la curiositat necessària per avançar. Mm. Eh, però sí que és la nostra obligació, transmetre i sa curiositat, voler saber més per què passen les coses. En qualsevol cas si un àmbit és important i la curiositat és la curiositat. És en el de la investigació, en el de la recerca. Totalment, totalment. Uh -huh. ja, eh, cal saber quines preguntes fer-se, anar més allà per a poder anar avançant a poc a poc. I des de que et dediques a, a, la, a la investigació, en ISEC continuo eh, fer-se preguntes. Destacaries algun moment especial, algun record especial en esta trajectòria científica, investigadora? Per a mi va ser molt important eh, defendre la nueva tesis doctoral, eh, perquè jo ja ya, ya tenia un xiquet, vaig tindre el xiquet mentre feia el doctorat i quan va arribar l'hora de defendre estava embarassada de set mesos de, de la meva xiqueta són moments eh, que les emocions es junten totes i va ser molt, molt especial, sí, sí certament. és el teu principal eh, record, que, que, que a una, no?, eh, diguem, la, la part personal i la part investigadora, eh, com no podria fer-ho pràcticament de, de, algun, de, ninguna, de cap altra forma, no? Sí, sí, certament, eh, jo recordo pensar, tinc el xiquet ahí, i la xiqueta està així, defendent la tesi mi, Pot parecer una bobada, però per a mi va ser, francament, molt especial, perquè també van ser anys de treball dur. Uh -huh. eh, jo, al principi, estava treballant, així, en el campus de Vera, quan vaig començar a fer la tesi doctoral. Eh, clar, vivia en el COI. La situació era distinta a la uh -huh. que tinc ara, avui en dia, un poc més tranquil·la, estic en el campus del COI, que, per cert, convida a tot el món a passar-se i a disfrutar d'altres campus que tenim en la Universitat Politécnica. Uh -huh i res, com dia, va ser molta faena, però va tindre una recompensa molt, molt bonica. En què treballa, ara hores ara Helena Pérez Bernabéu? Jo estic treballant com dia, Pues, doncs, eh... Quins, so quins projectes eh, podríem... Eh, projectes... Eh, bueno, estic participant en projectes europeus eh, juntament a, amb el CILGIP que ens han obert les portes a aquest tipus de projectes i la veritat és que són molt interessants perquè ens permeten també, pel que comentàvem de la curiositat, tractar amb molta altra gent d'altres països i quan fem les reunions tot, veus eh, com es treballa en la recerca en altres països i la veritat és que és un poc distint a conforme ho tenim en Espanya i és molt, molt positiu. En aquesta resposta ens serveix eh, també per endinsar-se un poquet més en el que és el nostre sistema eh, de, de recerca. Què li Quin canvi demanaries fonamentalment eh, per millorar la investigació a Espanya? Jo crec que hi ha moltes coses que es poden millorar, evidentment, però una de les coses que crec que molts companys eh, que fan investigació, sigui en el campus i en Espanya, estaran d'acord amb mi, reduir la burocràcia. Uh -huh. Que ens deixem investigar, fer la recerca, sol és això. I sa burocràcia que ens acompanya permanentment i que cada volta s'incrementa més, fa que, que es molt el nivell de la recerca. Quan comença a concentrar-te, tens que fer més papelòrios, d'això, d'allò. Mm, la burocràcia jo intentaria eliminar-la, si és possible. Vos <laughs> pues resulta fàcil investigar, Helena? No és fàcil, però en un poc de voluntat i bons companys, jo crec que és eh, molt agradable. A banda de la curiositat, a banda de estar envoltada d'un bon companys, quina és la clau per a dedicar-se a, este, a esta carrera de fons que sempre diem que és el món de l'IMAS de Masi? T'ha d'agradar molt, sí, perquè moltes voltes es dediquen moltíssimes hores fora de, diguem, horaris tradicionals laborals, i, bueno, compensa perquè a nivell personal eh, avances en coneixements, t'agrada saber que has pogut fer un pas endavant, també per a promocionar, en el nostre cas és molt important, la recerca. Tornem a rere eh, de nou, de, estem parlant de, de curiositat, de la importància d'afavorir-la en totes les, les etapes. A una xiqueta, o a un xiquet, eh, que ara estiga en primària, en secundària, i que pensi, a mi m'agrada això de la ciència i de la tecnologia, què li, què, li, què li diries, què li diria Elena Pérez Bernabéu? Que té que posar tot eh, per a que passi, per a que pugui arribar a tindrem moltes ganes, molta il·lusió, perquè és una carrera dura, no és fàcil. Avui en dia les facilitats per a fer recerca mm, no són massa. La veritat és que eh, la carrera d'un investigador, començant per contractes predoctorals i després totes les renovacions i tot això, la veritat és que és francament molt dur. Uh -huh. Les coses han canviat i depens molt de pressupostos que pugues tindre de, de projectes de d'ací d'allà. Ja. No és una carrera fàcil, però tot això paga la pena, Helena? Jo crec que sí, uh -huh. sí. A mi em fa feliç. I no ja a aquesta xiqueta, xiqueta de primària, secundària, sinó a joves investigadores que estiguen començant ara aquesta carrera de, de fons ja dins de, del món, eh, del món científic. Algun consell en, en particular li, li els donaries? donaries? Consells? Vos treballar molt dur i no, no queda altra. Uh -huh. I de reptes, i en això anirem acabant. Quin és el repte? Eh, tant bé personal, bé professional, a l'àmbit científic i docent, que té Elena Pérez de Bernabéu, a veure ara. Bueno, com a reptes, eh, continuar un poc en la línia en la que estic, que estic treballant molt a gust eh, en un grup de recerca al eh, que m'ha incorporat fa poc, i, res, seguir a més, que no, que no pare, eh, que la recerca continue, eh, després a nivell docent també eh tinc pensat canviar un poc les assignatures eh perquè això també motiva que tingues que que millorar investigar un poc Exacte. més amb Sí, i intentar continua. transmetre també el que fem en recerca als alumnes eh uh -huh. com comentava pues doncs, tècniques de machine learning, tot això estem intentant que els alumnes eh en el meu cas jo tinc alumnes de de grau d'informàtica, de grau d'ADE... ADE, pues doncs que ja no es fosa tan estrany que és una cosa que fan altres, que ells també poden. Uh -huh transmetre. -ho. Posem un exemple per, per acabar de què pot millorar la teua investigació en el nostre dia a dia, Per exemple, Helena? Eh... Les aplicacions són múltiples, com has comentat. Al, són múltiples al de fet que eh, jo treballo en distints camps. però, per exemple, en el camp de la medicina, eh, les dades que es recullen són moltes. Cal analitzar-les, eh, per a poder prendre decisions també per a fer models predictius. Uh -huh poden ajudar molt eh, a determinar si una persona pot patir una malaltia en major, en major o, o menor gravetat, pues, fer ferramentes que puguen ajudar els metges en aquestes coses, per exemple. Isa és una de les aplicacions en les que treballa Helena eh, Pérez Bernabéu, sempre amb una màxima, com ens eh, ha dit, la curiositat, que és el motor de la seva vida personal i professional científic. Helena, Moltíssimes gràcies per haver participat en aquesta en nova entrega de Elles hablan de ciència i convidem també a tot el món a que conega el campus d'Alcoi. Moltes gràcies per convidar-me. Fins així, aquest segon programa d'Elles hablan de ciència en aquesta sisena temporada del programa Tornem a sentir-se en una nova entrega, en una nova protagonista investigadora també de la Universitat Politécnica de València. Sempre, com en totes les edicions, aquest programa compta amb la col·laboració de la Fundació Espanyola per a la Ciència i la Tecnologia del Ministeri de Ciència, Innovació i Universitats.